Jorge Lorenzo entrena per Tornaró a ser i avui s'ha exhibit en el circuit de Sepang. El pilot balear ha estat el més ràpid a la segona jornada d'entrenaments a Malàisia. El mallorquí ha volat damunt la nova Yamaha i ha baixat dels 2 minuts en una volta, un registre que cap dels altres pilots ha estat capaç de fer ni avui ni ahir. Lorenzo ha fet el millor temps, seguit per l'italià Andrea Dovizioso, en Ducati. Tercer ha estat Marc Márquez, quart Dani Pedrosa i el company d'escuderia de Jorge Lorenzo, Valentino Rossi, tan sols ha pogut ser sext.